La Fira de Nadal de les Franqueses d'aquest cap de setmana va servir per presentar la que serà la nova imatge de representació de les Franqueses. Durant els darrers mesos s'ha fet un estudi per conèixer les preferències i la visió que els cinc pobles tenen del municipi. Es tracta d'una mà en la que els cinc dits corresponen als cinc pobles, amb la lletra F dominant el palmell. Paral·lelament, també s'ha logotipat l'escut, que a partir d'ara tindrà cinc puntes a la corona i no tres, com fins ara. Aquest canvi correspon a la categoria de ciutat que assumirà les Franqueses quan es consolidin per cens els 20.000 habitants. Una mà oberta, una mà estesa, una mà per donar el 5-0 del Barça-Madrid. Això ho dic en broma, però també representa esport, representa cultura, ho representa el 5, ens ho representa tot a nosaltres.